Has sentit que hi ha hagut un nou cas d'assetjament sexual a les notícies? Sí, tia, hi ha tios que són molt pitjor. És increïble com els homes no saben entendre un no d'una dona. Entendre el què? No. Em dic Roger. Ja ho sé que et dius Roger. Però m'has dit Jou. No, no he dit això. Ho has tornat a dir? No. Ah, nou, tens ganes de menjar nous? No. Nou? Ara en anglès? No, la negació, no. Risotto? No, però si no s'assembla ni rima. La paraula no. Jèssica? Qui és la Jèssica? No. Bateries? Per carregar el mòbil? No. Clítoris? No. Implant capilar? No. Ei, no cal que em cridis, eh? Jo estic No sóc estúpid, sigues clara, sisplau. intentant Intentant... dir-te El què? no. L'última part se m'ha escapat.